Per superar les limitacions de la llei de museus, s'hauria de tenir en present que les lleis sempre organitzen i defensen uns interessos que la societat considera importants. Quan les lleis resulta que són obstacles a la defensa d'aquests drets i interessos, de vegades les lleis s'han de, diguem, voltar, saltar, diguem, no és que cridi a un discurs anarquista, però és veritat que ja les lleis tenen dos parts, que són la lletra de la llei i l'esperit de la llei. Això la gent que ha estudiat dret ho sap. Llavors, el que és més important és l'esperit. Quin és el bé que la societat ha de protegir? La societat què ens demana? Quin mandat ens dona? Si la llei és l'eina per tirar-ho endavant, fantàstic. Quan la llei no ho és, no sempre la podem canviar, però hi ha fórmules per el que fan els juristes, que és interpretar-la. I nosaltres, a la gent que ens dediquem al patrimoni, hem de saber interpretar la llei per saltar o superar aquestes limitacions.